Hola, bona nit. Bona nit a tots i moltes gràcies per vindre a la inauguració de l'exposició Llapis, paper i bombes. Esta és una exposició que des del primer moment va mostrar l'interès i va ser una de les primeres coses que vam parlar amb Mari Iglesias, directora de Cultura del Vicerrectorat d'Extensió Universitària de la Universitat d'Alacant, que estaven molt interessats en portar la novel·la. Ens havíem parlat molt bé d'ella i, a més, veient l'importància de la temàtica, perquè parla d'història i de la nostra història, i parla de la història des de la mirada dels xiquets, des d'una mirada innocent i molt realista. És precisament aquesta mirada també la que fa que sigui una exposició dura i que ens planteja quina és la realitat de les guerres. I les guerres és una tragèdia humana, que les víctimes sempre són les mateixes en qualsevol banda del món, i això també ens apropa a l'actualitat i algo que sempre estem veient en la televisió, que és la guerra, els refugiats i els xiquets com a víctimes innocents del desacord tràgic que els adults són i de la destrossa que són capaços de fer. Volien portar aquesta exposició, com dic, per parlar de la nostra història i per sensibilitzar els xiquets de Novelda amb el que significa viure amb la guerra. És una exposició que ve acompanyada amb un treball didàctic. Estan convocats totes les escoles de Novelda per conèixer l'exposició, per fer activitats didàctiques aquí mateix, i ells també seran els protagonistes fent dibuixos i aportant la seva visió del que és la guerra i del que és més important de viure amb la pau, que al final és el missatge d'esta exposició. Estan amb nosaltres, i estic encantadíssima, els comissaris de l'exposició, i en el seu nom parlarà Carles Salines, que està aquí. Jo volia agrair, per supost, als comissaris la tasca que han fet, la bona feina, el portar l'exposició aquí, i especialment a Mari Iglesias la col·laboració i el recolzament que està donant a Novelda com a punt cultural en la província d'Alacant, i bé, tota la feina que està fent per aconseguir que Novelda tingui exposicions de molta qualitat, que tingui cinema i que pront siguem una aula de cultura, una aula universitària. Moltíssimes gràcies. I sense més, dono pas a Carles Salines, que ens explicarà molt bé quin és el concepte i com sorgeix aquesta idea de l'exposició. Gràcies. El concepte ja l'ha explicat bé la regidora. Nosaltres som un grup de professors d'institut que tenien el desig d'apropar l'alumnat als valors de la cultura de la pau, mitjançant també el temari, el currículum propi de la història. Per tant, el que ens ha guiat és un concepte didàctic de l'exposició. No es tracta de fer una exposició meravellosa, espectacular, de material, que per altra banda ja va fer-se el 2006 a la Biblioteca Nacional a Madrid. Nosaltres teníem la idea de ser un recurs, de construir un recurs didàctic útil per al professorat, per a l'alumnat, per apropar-se a la guerra d'Espanya, en què per primera vegada, malauradament, la població civil va patir directament els bombardejos, les destrosses de la guerra, i per tant era un tema, un assumpte tan actual que l'alumne estava vivint fa 3 anys i 4 anys i darrere i actualment, i ara mateix. Bé, què van fer? A partir de diversos fons conservats d'aquests dibuixos, que van estar molt perduts, molt amagats molt de temps, van descobrir-se a finals del segle passat, van fer una tria pensant en la mentalitat dels protagonistes que van fer els dibuixos. Els protagonistes eren xiquets i xiquetes evacuats sobretot de Madrid, que estava sent bombardeat des de novembre del 36, i per tant el Ministeri d'Instrucció Pública i Belles Arts, complint el mandat de la Constitució del 31, que establia que en cas de calamitat pública general els primers que tenien que rebre socors era la infància,
va decidir, va començar les famílies, que les va costar molt, que era necessari evacuar-los a la rereguardia republicana més segura, la zona d'un hivern més càlid, més suau, i que almenys al segon semestre del 36 n'hi havia certa abundància d'alimentació. De manera que va organitzar una evacuació, va posar en contacte els ajuntaments per a triar els edificis més adients. Així va funcionar una mena de colònia, però que no era del Ministeri i no va ser transferida, perquè al començament iniciatives espontànies van organitzar-se, però sobretot pel Socorros Internacional, però a mesura que avançava els mesos van passar-se al Ministeri, que va dissenyar tot un pla molt sistemàtic. Es tractava d'allotjar en famílies acollidores als xiquets, allò que es deia en règim familiar, i també en una mena d'escoles llar, és a dir, mantenir l'agrupació de germans i l'origen de col·legis, tots junts vivint als seus mestres, que s'ocupava de tot. S'ocupaven de la roba, l'alimentació, la seguretat i la instrucció. Dintre de l'univers, els valors democràtics de la república estava defensant-se de l'agressió feixista, etc. I una de les tasques era fer dibuixos. Esto s'ha estudiat també des del punt de vista, no només per l'assumpte de la Guerra d'Espanya, sinó altres guerres, que els xiquets, quan ho dibuixen, és una mena de descàrrega de tensions, de les emocions sofrides, i en si mateix el realisme espontani, una mena de realisme naïf que tenen els dibuixos, per a nosaltres és una bona documentació primària, un bon document primari per apropar-nos empàticament a aquella realitat. Per tant, esto, d'una forma, diguem, adaptada en forma didàctica al xiquet, era una mena, per això, d'apropament empàtic del xiquet actual als xiquets d'aquella època. De forma que la tria de dibuixos sigui la seqüència dels bombardejos, el patiment de la guerra, l'evacuació, la vida quotidiana en les colònies, la ignorància del passat, i deixa oberta la porta a que els xiquets visitants també en aquestes idees bullint el seu cap dibuixen, intenten fer un exercici d'empatia, assimilen coneixement de l'època i ja no és una època libresca del passat, sinó és una realitat que estan veient quotidianament en la TV. Des del punt de vista material, tota aquesta mostra ha sigut gràcies al patrocini d'Alacant, tot el suport material. El que es va fer, se torna a dir, és van fer la tria de dibuixos que se conserven a la Universitat de Columbia, Nova York, la Universitat de San Francisco en San Diego, la Biblioteca Nacional. Alguns dibuixos també estan cedits pel Centre Espanyol de Moscou, que estan depositats en l'Arxiu Nacional de Catalunya, al Centre de Documentació Històrica, de la Memòria Històrica, la sèrie fotogràfica de Centelles, alguna fotografia nostra també. Van arreplegar aquests dibuixos, el taller d'imatge de la Universitat d'Alacant va fer les còpies en la grandària adequada, si està, no sempre, va posar els noms de l'autor, l'edat, el lloc de la colònia, on es conserven, i si hi ha algun text, també imitant la lletra redoneta o lletra anglesa també que s'ensenyava en aquesta època. El resultat és això, mostrar el patiment, la publicitat, evidentment, de l'esforç que estava fent la República per la defensa dels més dèbils que estaven amenaçats i els valors de la República Democràtica que estava defensant-se. Per ara pense que ha tingut bona acceptació, molt de ressò, així de veres, Marc? I, en fi, està a França, tornarà a França després també més endavant, València, anirà a Barcelona una altra vegada, i esperem que continuï rolant i rolant, i totes les idees dels visitants les repleguem en una enquesta, en fi, per a nosaltres és també una guia per a millorar en successives edicions. Pensem en fer una altra exposició ja més actual, però en la línia de la cultura de la pau. I res més, quedem a la vostra disposició, no m'hi allargue més. Gràcies. Senyor alcalde, senyora regidora, comissaris i comissària, veïns i veïnes de Novelda,
És un plaer poder estar així a la inauguració d'esta exposició. No repetiré algunes de les frases que tenia preparades perquè les ha explicades perfectament el comissari i només dues idees que volia deixar ben paleses. Veureu alguns dibuixos que vos posaran la pell de pollastre, que dic jo. És molt important que siguem conscients que això està passant ara mateix a altres llocs i que els nostres xiquets han de saber-ho, han de conèixer el nostre passat i veure també i relacionar-lo en el que està passant en aquests moments a Síria, per exemple. Dit això, esperem que aquesta primera inauguració d'exposició siga la primera de moltes més que fem la Universitat d'Alacant, en nom del vicerector de Cultura, Carles Cortés, i de tota la universitat. Esperem que a partir d'ara siga molt més sovint que ens vegem tots per ací i felicitar el poble de Novelda perquè a partir d'ara esperem, d'ací ben poc, tindrem una aula universitària on podrem col·laborar fent cursos, tallers, exposicions, música, apropar la universitat a Novelda i també els estudiants de Novelda que vegin a la seva ciutat un punt universitari que siga per a tots i totes. Gràcies. Bona nit. La veritat és que Marc, després de dir esto, jo m'he xafat del discurs. Així que... No, però en primer lloc agrair a Marc i a Carles que hagin tingut el gust i el plaer d'haver triat Novelda com a un punt per a poder representar aquesta exposició, perquè efectivament només entrar la primera foto, depenent de per on entreu, n'hi ha una foto que és la primera que m'he encontrat jo, és com la primera a la frente, no? N'hi ha una foto d'uns xiquets que estan jugant a fusilar. Està ahí, justetet ahí. Clar, tu entres, veus aquesta exposició i no és la pell de gallina, no, és que dius, ostres. I efectivament això està passant a Síria, està passant a l'Orient, això és actualitat, això ha passat a Espanya, a Novelda, a la Comunitat Valenciana, s'ha passat en la nostra terra. No fa tant de temps, però ha passat. Però és que continua passant. D'ahir que sí que faig un cridament a tota la població de Novelda a que vinguin, a que participen, a que veguen aquesta exposició i sobretot que porten els seus fills, els seus xiquets, els nebots, els veïns i sobretot que els col·legis vinguin i ens ensenyen als seus xiquets aquesta exposició, perquè crec que independentment de la labor didàctica o pedagògica que pugui tindre, és una manera d'intentar que prenguem consciència de en quina realitat estem, en quin món vivim i quin és el món que no volem, en quin món no volem continuar vivint i aprenent dels nostres errors. Per això el conèixer el que ha passat en el passat és la millor manera de no repetir els mateixos errors en el nostre futur. Per tant, repetisc, convidar a tota la població a que vinga ací a veure aquesta exposició i agrair tant a Marc com a Carles com a la Universitat d'Alacant el que hagin obert les portes de par en part a Novelda i segur que és la primera de moltes més activitats i millors que estan per vindre. Moltíssimes gràcies. ¿Y por qué vamos a la maleta? Porque los dibujos han estado durante mucho tiempo encerrados, callados, en silencio, porque los dibujos han viajado mucho, como ya sabemos, estos no están en España, sino que están en Nueva York, en la Universidad de Columbia, están en San Diego, están en París, han estado en Moscú y hay repartidos por muchos lugares. Nosotros ya les ha dicho Carlos de dónde los hemos traído. Bien, entonces estos dibujos han viajado, pero no solo viajaron los dibujos, sino también los niños, que tuvieron que hacer un trasiego de un lado para otro, dejar sus familias, ir a las colonias, luego muchos se tuvieron que ir fuera y algunos no han vuelto. Bien, entonces la maleta queremos que sugiera el trasiego. La bandera nos remite a una época, a la República, y ya con esto nos situamos.
Pero luego estos dibujos, cuando vienen los chavales, se los damos. ¿Por qué? Porque los hemos hecho, son dibujos de los que están algunos en la exposición, y aquí pone la edad del niño. Este se llama Juan Aparicio Alonso, tenía 12 años. El Ministerio de Instrucción Pública fue el que se hizo cargo del dibujo, y él estaba en la Escuela Hogar de Antella. Ahora el dibujo está en la Universidad de California. Entonces, esto se le da a los chavales para que, mirándolo y leyéndolo de detrás, se planteen qué es eso de un niño por tantos años, una colonia que pone alguno, otro estaba en Francia. ¿Qué hace este dibujo en la Universidad de Columbia? ¿Qué hacen estos dibujos por ahí? ¿Qué representa? ¿Y qué pretendemos en este rincón del inicio? Pues lo que pretendemos es que se hagan preguntas. Tenemos también un material didáctico que responde a la exposición, y en este es el de los profes, pero bueno, en aquí planteamos que las preguntas que les sugiera esto, y que claro, el profe también tiene, esas preguntas las pretendemos que vayan al final a un guión, en el cual aparece la guerra, porque hay muchos dibujos que muestran en concreto los aviones, las bombas, muertos. ¿Qué es esto? ¿Qué guerra es? ¿Por qué? Bueno, preguntas relacionadas con la guerra. Hay otros dibujos que se refieren a la evacuación, y ellos tampoco saben lo que es evacuación, esa palabra no les suena. Entonces, ¿qué es la evacuación? ¿Qué son las colonias? ¿Qué hacían en las colonias? Porque colonias algunos lo saben, pero otros tampoco. Entonces, todas las preguntas, la puesta en común nos las conduce al guión. Y hemos dejado también un punto, porque como son tan ricos son tan creativos, se les inventan 20.000 preguntas más que no sabemos encajonarlas. Pero la exposición está para esos tres. La otra, pues ya veremos. Una vez que se han hecho el guión, ya pasamos a analizar la exposición, y vamos a ir siguiéndolo nosotros. ¿Y ellos qué tienen? Con un guión que se les pone aquí, o sea, con una serie de puntos, tienen que ir fijándose. Si no aprenden más, que se relajen, porque tampoco es una exposición de sufrir, de apuntarlo todo, sino de ver, de sufrir o disfrutar, pero de valorarla. Y empezamos por la guerra. Siempre hay un cartel con una información sobre la guerra, cuándo, cómo fue, quiénes la llevaron a cabo. Bueno, y luego ya tenemos estos carteles que son de la época, que en realidad tendrían que ser más grandes, pero no sé por qué los hicimos así pequeños, los imprimieron la primera vez pequeños y les han quedado pequeños. Es un cartel de la época sobre la guerra, es en concreto criminales, la muerte y así. A partir de ese momento empiezan los dibujos de los niños sobre la guerra. Y mirad que hay diferentes sensibilidades, maneras de expresarlo. En todos los dibujos, si os dais cuenta, aparece aquí el nombre del niño. A veces la edad, cuando se sabe, porque eso lo ponían por detrás, y a veces lo ponían y a veces no. Y a la derecha pone la colonia donde estuvo el niño, donde se hizo el dibujo, este era de Oliva, y la universidad, el sitio donde está ahora, se conserva el dibujo, de los que sabemos. Entonces, bueno, pues este que sí que parece mucho a... bueno, eso, la guerra, ese que es muy cubista, los bombardeos. Aquí, este que estaba en Moscú, nos dice, yo me llamo Ángel Toribio, esta es la guerra de España. Se lo está explicando al camarada Díaz, que le está escribiendo una carta. Nosotros solemos sacar el dibujo. Y los aviones, si os dais cuenta, en toda la exposición los aviones tienen un peso tremendo. ¿Por qué? Porque fue una de las primeras veces, ya en la Primera Guerra Mundial hubo algunos, pero sobre todo en la guerra nuestra, en la que los aviones entraban más allá de, no era una lucha de frente, sino que invadían el territorio y bombardeaban a poblaciones civiles como Alicante, como Xàtiva, como Guernica, que ha trascendido ella precisamente por Picasso. Bien, los aviones. Este de aquí, en el